El Teatre Municipal ha estat escenari de l'entrega de Premis Capital de la Sardana per a persones, entitats i institucions que han desenvolupat una tasca de difusió i defensa de la sardana i la dansa tradicional. Un dels moments més esperats de la vetllada ha estat el nomenament d'Olot com a ciutat que acollirà la capitalitat l'any 2025, després que Sant Cugat succeeixi a Balaguer i Manresa en sigui la capital el 2024. Es fa moltíssima il·lusió perquè Olot és una ciutat que tot el tema de les entitats funciona moltíssim, són realment qui dinamitzen la ciutat i les entitats sardanistes molt, perquè de fet són 3 entitats sardanistes amb 35.000 habitants. Durant l'acte també s'ha presentat el vídeo de la pròxima capitalitat i la guia sardanista del 2023. La gala ha seguit amb l'entrega dels Premis Capital de la Sardana que la comissió atorga a persones i institucions en la seva defensa i difusió de la sardana. En aquest sentit, els balaguerins Dora Prats i Josep Amorós han recollit 2 premis entregats a la dedicació. La veritat estic molt contenta, molt agraïda, però també estic una mica emocionada. Vull dir, sembla que és un premi normal i és poqueta cosa, però per mi avui és molt i estic molt contenta i molt agraïda. El reconeixement de molts anys fent cursos, treballant per la sardana, portar tallers, portar ballant en colla, fer de cap dansera, vull dir, fem molt per la sardana, però a mi m'agrada molt i ho disfruto molt i soc molt feliç fent-ho. Bueno, doncs rebo aquest premi amb molta il·lusió, per la feina que hem fet durant molts anys. De fet, des de quan era jovenet, tenia 14-15 anys que em va ensenyar a ballar sardanes la meva mare i a partir de llavors han anat fent, no han anat parant, han fet cursets, han ballat de concurs, han fet de monitor, han fet de jurat i, en fi. Al llarg de l'acte s'han entregat una vintena de reconeixements dels que en destaquen la medalla al mèrit sardanista, al musical i al de dansa que han estat lliurades a Enric Capdevila, Josep Cassú i Anton Ferran respectivament. La gala ha comptat amb la participació de la Cobla Mediterrània que ha interpretat diverses peces i que ha posat punt final a la vetllada amb el concert Viatge als clàssics d'arreu del món.